congressos es fan cada dos anys. L'últim congrés, que era l'any 2020, es va posposar fins al 2021, es va fer aquest setembre passat, es va fer a Moscú, precisament. De fet, tant l'Eludi com jo vam tenir la sort d'anar-hi, perquè totes les complicacions de la pandèmia i d'aconseguir visats i tant, o sigui, hi havia moltíssima gent. Estava la presidenta d'Ucrània, que coneixereu ara. Estem parlant del setembre, no? Estem parlant de fa 7 o 8 mesos, quan ningú podia sospitar el que passaria pocs mesos després. No? I bueno, poca cosa més. Vull dir, a la vostra disposició, qualsevol pregunta. I pensar que mentrestant tots hem de prendre's un moment per pensar en els nostres col·legues d'Ucrània i els nens que estan sent tan greument traumatitzats per l'invasió actual d'aquest país. Esperem que això s'acabi ben aviat. Gràcies. Aquest és el vídeo d'ahir a Ucraïna. Hi ha subtítols en català i en anglès. No sé si... Els catalans no surten, no sabem per què. Ці цифри не остаточні. 5 мільйонів.